Aquest matí ha tingut lloc la tornada al col·legi dels xiquets i xiquetes d'Aldaia. Una tornada a les aules marcades per les circumstàncies de la Covid-19 i que ha obligat a les autoritats a prendre importants mesures de seguretat. L'Ajuntament d'Aldaia, a través del Pla Especial de Mesures per a l'inici del curs i complementant les mesures que la Conselleria d'Educació ha ficat també en marxa, ha donat el tret d'eixida al curs escolar 2020-2021. Estoy muy emocionada por este primer día porque hemos trabajado muy duro y en conjunto con los centros escolares, policía, brigada y todos los servicios del ayuntamiento hemos puesto en marcha todas las medidas para la vuelta a las aulas seguras. Hemos reforzado la limpieza en horario lectivo. Además, hemos puesto un refuerzo policial en entradas y salidas para que todas estas medidas se lleven a cabo. Además, nuestra figura por excelencia, agentes COVID escolares, que ayudarán a todos esos padres, madres, abuelos, abuelas a poder hacer la entrada segura. D'altra banda, el Departament d'Educació de l'Ajuntament d'Aldaia ha ficat en marxa també aquest curs el servei d'escola matinera, amb la fi de facilitar la conciliació familiar. Además, desde el Ayuntamiento seguimos apostando por la conciliación familiar, volvemos a poner en marcha la escuela matinera y bueno, con todas estas medidas pretendemos que la vuelta sea mucho más segura y seguiremos trabajando todas las partes implicadas para que el desarrollo de este nuevo curso escolar vaya lo mejor possible. Amb el nou curs, Aldaia inaugura també les noves instal·lacions del centre El Racholar, amb més de 4.000 metres quadrats. El nou centre escolar municipal ofereix aules per a 2 anys, 12 classes de primària, un menjador per a 300 comensals i les últimes tecnologies incorporades. Primer dia del nou col·le Racholar a Aldaia. És un nou col·le després de 10 anys de lluita, de treball intens de moltes persones, de pares, mares, direcció del col·le, professors, ajuntament, conselleria, i per fi, 2020, comencem en un espai magnífic preparat per a que els joves i xiquets i xiquetes d'Aldaia se preparen en la seva educació. És fonamental recordar totes les persones que han treballat per aquest projecte, la nostra amiga Maria José Carcelén, regidora d'Educació, que ella i moltes persones, però en aquest moment recordo especialment amb emoció, la dedicació absoluta, les hores de treball, d'esforç per a que avui sigui una realitat el nou curs Racholar. Gràcies a totes les persones, Aldaia té un nou col·le.